Barcelona és una ciutat que aposta per la cultura, que aposta per la cultura contemporània i aposta per la tecnologia. I, per tant, des del nostre punt de vista, és molt important tenir aquesta oportunitat de formar part de l'ICE, de crear connexions i crear vincles per poder tenir aquest pes o aquest paper en l'àmbit europeu que creiem que ja té Barcelona, però que és una al·licient més per continuar desenvolupant la cultura des del punt de vista de la tecnologia i la contemporaneïtat. Cada vegada més veiem aquest treball conjunt entre les arts escèniques, les arts visuals, les arts digitals i les noves tecnologies, i sobretot també ara podem començar a veure aquesta petita finestra que ens ofereix la intel·ligència artificial. Realment el sector audiovisual té un paper molt important en tots aquests programes que duem a terme des de l'Institut de Cultura. És un camp que encara creiem que s'ha d'explorar molt més per part nostra i dels creadors, i per tant per nosaltres l'ICE és aquesta oportunitat d'unir esforços per crear projectes culturals que arribin molt més a realment a les afinitats del públic.